Son, viatge i ulleres. Gat, son, viatge i ulleres. Amb aquestes 4 paraules construiré una cançó. És el repte que aquesta classe de 6è de primària de l'escola Rossend Montaner acaba de posar a la correndista Anaïs Falcó. Durant tot el curs han estat treballant cançons populars, romanços i rondalles gràcies al projecte Eva Ludens, impulsat pel Festival EVA. L'objectiu és recuperar la narració i la tradició oral. Vivim en una època on la comunicació la fem amb maquinetes, amb tauletes, amb ordinadors, i es tracta d'això, de mirar-nos als ulls, de comunicar-nos sense artificis. A través de la música i el ritme, els alumnes troben el gust a improvisar i anar ampliant el vocabulari. Canta-li, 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 canta-li sense parar. Juguem molt amb les paraules, amb les rimes, entrem en aquesta dimensió de com sonen les paraules, com són els versos, però des d'una forma oral, no passant per l'escrit. Ha sigut molt divertit perquè amb l'Anaïs hem pogut improvisar. Ens agradaria poder continuar i espero que l'institut acabi també fent-se. I com ha quedat la cançó amb les paraules gat, son, viatge i ulleres? No en trobava les ulleres, m'ha costat sortir del llit. Com aquell sol que ja es pon, jo només allà seguia revolcant-me en la son. El projecte Eva Ludens fa 2 cursos que funciona a ple rendiment. Aquest any se n'han beneficiat 8 centres educatius de les comarques de l'Alt i el Baix Penedès i a partir del curs que ve s'estendrà a totes les escoles de Vilafranca del Penedès. Ivana Piñero, TV3, Sant Pere